Jo vivia en una casa i llavors, degut a circumstàncies, doncs vam anar a viure en un pis, vam canviar. Al cap d'un parell o tres de mesos d'estar en aquest lloc nou, en aquest pis, em van portar una factura de que devia 456 euros amb unes dates, que jo ja era en el pis nou. O sigui que no em corresponien a mi. A la casa on vivia jo se'l va quedar el meu fill. I li vaig preguntar amb ell. Ell va pagar la mateixa data que pagava jo, la primera factura, és com el que m'han dut a mi. Una companyia cobrava amb ell i una altra companyia em cobrava a mi. I no hi havia manera de que m'arreglessin res. Hi ha l'OMIC que potser t'ho arreglaria. I sí, vaig contactar, vaig portar els papers, els vaig explicar com era la cosa, la situació, i bueno, i van dir que ja em dirien alguna cosa. I bueno, doncs al cap d'un parell de mesos em van abonar una part, no tot, però la qüestió és que jo, a través de l'OMIC, vaig poder tindre uns diners que no tenia per què pagar. Algun altre que pugui trobar-se en un cas similar, doncs pugui anar-hi i solucionar-li el problema.